Bé, tenim amb nosaltres un dels crítics d'art més importants d'aquest país, que és el senyor Joan Maria Cadena. És un home doncs, que no li costa gaire venir a Sant Cugat del Vallès, ja ha après el camí, i fàcilment hi arriba, sobretot quan hi ha coses importants en el terreny de l'art. I avui doncs, ha volgut estar aquí, amb en Lluís, i bueno, celebrem que hi sigui. És un honor tenir-lo un cop més a Sant Cugat i ens agradaria doncs, que ens digués unes paraules que segur que seran, com sempre, molt entenimentades i que destilaran una part del seu coneixement i la seva sensibilitat. Tots vostès es troben aquí per celebrar un moment que és de naixement. El blanc és el naixement de les coses. El verd, quan va haver-hi aquell Big Bang, que es va produir perquè Déu va voler, perquè la natura estava en el moment òptim, llavors va haver-hi una gran explosió del blanc, el blanc que enlluernava. Llavors aquest blanc es va anar matisant i va anar-se baixant a les nostres vides particulars i a la col·lectiva. El blanc va ser el símbol de la pobresa. La passió, la intensitat, l'antiga com que s'han pintat, avalan la verdad con que el pintor ha emprendido este nuevo camino en su arte. En él su pintura se ha depurado, se ha esencializado. Com ha dit Montovio, jo amb aquesta col·lecció veureu que no hi ha títols als quadres, perquè a mi m'agradaria involucrar-vos a vosaltres, que m'ajudeu a acabar la col·lecció. I després, quan sortiu d'aquí, se us donaran unes fulles, que hi haurà uns números, que són els mateixos números que hi ha a l'exposició, i m'agradaria molt que us molestéssiu a posar títol a cada quadre. I quan sortiu d'allà, a canvi d'això, jo us regalaré un llibre d'aquesta exposició. O sigui, i després, és una cosa, un estudi que vull fer, o sigui, que també us faig una mica de conills d'Índies, però bé, és una implicació, un joc, que em sembla que és un joc molt noble, no? Vull dir, vosaltres m'ajudeu a mi, us ajudo a vosaltres. Thank you.
where have your laws gone? I think about you.